que la naturalesa les ha construït a dintre i s'han omplert l'aigua. L'aigua de la pluja ha passat a través de les esquerdes, ara t'omplint aquells llacs, i quan veiem, de vegades, no sé si vosaltres ho heu vist, totes les pedres que hi havia que es podien moure, l'aigua ja se les van dur. Ara aquesta nena em demanava molt bé. Aquí on estem ara, això era el rebost de la cova. Aquí guardaven els seus queviures, els seus aliments, perquè la temperatura és tot l'any igual. I amb una temperatura sempre igual. I... Us poso un 10, Us poso un 10 de conducta, Maquíssims, Mira què diuen. El mèrit dels professors, també, més que ningú. Ens trobem de tot, venen de vegades de Cerdanyola, venen d'altres llocs, que Sabó, no. Vale. Molt bé. Oh, ja passaré jo per aquí. Sí. A veure si passo. Uf, que no passaré jo per aquí. Jo per aquí no passaré. Ui, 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 jo estic molt gras, jo no passo per aquí. Ostres, tu, sí que és... Ja m'ha costat ja passar. la màquina i tot. Com s'heu trobat, aviam? Aquesta casa! Allà n'hi ha un! Allà n'hi ha un, sí senyor. L'ull, el cap en l'aire, sembla més aviat un mamut, La trompa que va cap allà, la trompa va fa tot això, cap amunt, i la boca la té molt bé, Aquest d'aquí, I aquí hi ha el que s'hi assembla molt també, oi? Que és el que has trobat tu, L'Anna, com que veia això vermell. I aquí hi ha l'altre. Veiteu aquí sobre, veniu cap a aquest cantó, on sóc jo. Vale. Tots són cromanyó, tots són cromanyó. Jo també. I tu? Com es deia el crani de l'home de Cromanyó? Ens ho ha explicat la Núria. Aviam qui m'aixeca la mà i m'ho diu. Com era, Andreu? aquí està l'aigua.